regals i més regals als peus de l'arbre de Nadal. Una imatge molt típica en aquestes dates. Molt bona vesprada. Saludem des de l'hotel RH Bairent de la platja de Gandia, que com veuen, este és un altre dels arbres que té instal·lat ja com a decoració de Nadal per a donar la benvinguda als seus clients. I parlem de regals, però regals molt concrets, perquè un llibre és un dels millors regals. Per això anem a acudir a tota una experta. Ella és llibretera, és Maria Bravo, és la, la responsable propietària d'Ambra Llibres. I ja sabem que sempre que hem de parlar de lletres, de literatura, acudim a aquest espai perquè podem viure aventures, llegir històries en diferents gèneres literaris i volem que Maria ens aconselli i ens doni doncs, algunes pincellades de títols que podem triar per a fer un bon regal. Així si és que, ens acompanyen Ambra llibres. Mm -hmm. Doncs bé, ja hem arribat a la llibres eh, perquè nosaltres volem parlar de nou de llibres en este test de magasina de perquè arriba l'època de Nadal, de Reis Max i tot són regals per amunt, regals per avall, eh, joguets, però què millor regal que un llibre. Regalar un llibre és regalar històries, eh, viatjar, sense menjar-se de casa. I així en Embraer Llibres tenim opcions diverses eh, de tots els estils i gèneres literaris. Volem fer un recorregut i per això necessitem una guia experta i què millor que una llibretera de cap a peus. Ella és la, la responsable d'Ambra Llibres, Maria Bravo. Bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Què tal? Bueno, jo acabo de dir, crec que no dic ninguna mentida quan diem que eh, el llibre és un dels millors regals, no? Jo crec que no has dit cap mentira, al contrari, és una gran veritat. Eh, cal, cal inculcar als més joves l'hàbit de, la, de la lectura i és important, el llegint, llegint, s'aprèn molt. Uh -huh. Així és, el llibre el que fa és obrir-te un ventall de possibilitats immenses que tal vegada crec que és l'únic objecte Se me que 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 aquesta possibilitat, uh -huh. viatges, coneixement, diversió, crec Clar. que no hi ha res millor. I tot això, per a posar-ho encara més còmode i més fàcil, Mm, pues esta gent en casa comodec eh, sense calfarte calfarte el cap. Bueno, el de eh, com a llibretera, eh, vas a fer-nos un recorregut eh, a fer-nos diverses propostes entre les quals vostès, des de la seva casa poden prendre bona nota d'alguns de títols que anem a repassar. Mm -hmm. Es posa en mansalobra? Vinga, comencem. Bueno, per, per quin metaxeat? Así podíem parlar d'algun títol. Sí, en principi, eh podrem destacar la última novella de Martí Domínguez, de L'esperit mm -hmm. del temps. Sí, és una novella que ens parla de... és un recull, eh, l'autor el que ha fet ha sigut utilitzar eh, diferents biografies de científics austríacs, uh -huh. que són reals, i ha ficcionat aquestes vides, les ha convertit en una única biografia que oh. no és real, d'acord?, però eh, sí que és un llibre molt documentat i molt, molt treballat a nivell històric i a nivell científic, perquè el que fa és contar-nos és la biografia, una falsa biografia, perquè com vos he dit,, eh, ell s'ha nutrit de diferents científics eh, i les seues vides. i ha, ha creat un personatge mm? i és, una, és la biografia d'un científic austríac eh, que eh, amb les seues teories, amb les, amb les teories darwinistes li va donar suport científic a la política racial de, del nazi dels nazis, del nazisme. Ah, sí, mm? sí. La novel·la està molt treballada perquè és de veres que, eh, ja vos dic, és ficció, però eh, apareixen personatges històrics que han segur re són reals i amb amb tota la el fons eh científic que també es nota que Martí Domínguez és un expert en mm -hmm. en la matèria. Bueno, aquesta és la proposta l'esperit del Temps eh, de Martí Domínguez, que és professor de periodisme a la Universitat de de València. Tenim un títol, l'esperit del Temps. D'ací podríem extraure, supose que serà eh fer una selecció. És complicadíssim, perquè... és complicadíssim, perquè ja, com podeu observar, ni ha molta oferta. Sí. Però es de veres que dins de tota la oferta intentem eh triar, mm. també depèn de qui recomane o qui ens demane la recomanació. Sí. Però bueno, sí que és de veres que que és una tasca un poc complexa. Ah, bueno, sí. Bueno, jo t'he dit, Maria, que el programa dura 20 minuts màxim, sí, sí. hem de fer una tria. Un segon títol que ens podries sí. proposar? Per exemple, el segon títol que vos propose és Viure perillosament, de Gemma Pasqual i Escribà. Mm -hmm. Esta és la primera novella no és novel·la, són relats, eh? però és el primer llibre de l'autora dirigit als adults, perquè Gemma Pasqual és una autora que la gran majoria de la seva obra està dirigida als adolescents. Sí. Té molta, a més, té molta, molta mm. obra. I eh, són 14 relats dedicats a dones, dones de totes les èpoques i de tot el temps, eh, però dones lliures. N'hi bueno, doncs ha relats dedicats, per exemple, a Simone de Bovà, mm. n'hi ha un altre dedicat a Mercedes Rodoreda, eh, a Rosa Parks. És un, és un llibre, és una delícia, és molt, molt, molt uh, recomanable, a més a més de que te descobrissin, encara que tu ja conegues el, a, a, les dones que, que, que apareixen en els relats, però ens obrin, ens obrin molt més la, la, seua, uh -huh. la seua visió, la seua perspectiva. Viure perillosament, de Gemma Pasqual. Més propostes? Así per exemple, bueno, també estivei, estivei gent, sí. Eh Rafa Gomar Vidres en la moqueta que que va me pararem eh com a premi de de la última edició dels premis Grupo Radio Gandia, va re plegar un dels premis, sí. Vidres en la moqueta es va parar d'este que el, el va portar así calentet, calentet, ja. calentet, no? Mm, sí, efectivament, pues és una altra de les altres propostes per a d'aquestes recomanacions. Esta novella transcorreix en una, en un viatge que es fa per en un creuer que es fa per mm. el per el Rhin, i són tres parelles, teòricament són amigues, i que a partir d'ahir, comencen a aparèixer, eh, bueno, passa tota l'acció. I mm. el que sembla que és no ho és, a més a més n'hi ha personatges secundaris que acaben sent eh, principals. Principals, Molt sorpresa mai, sorpresa. Sí, sorpresa. Vides a la moqueta de Rafa, de Rafa Gomar. Eh, seguim, eh, Maria, perquè jo supose que, eh, el que dèiem, n'hi ha llibres, estem en eh, tota aquesta secció que és dedicada a novel·la, eh, i així Podem fer alguna... extraure algun títol més? Sí. El següent títol podria ser Temporades d'Avispes, d'Elisa Ferrer. Aquesta és la primera novel·la de l'autora que, a més a més, ha sigut premiada amb el Premi Tusquets de novel·la 2019. Eh, la història, la protagonista, eh, es dedica a treballar en una revista eh, fent il·lustracions i algunes altres coses que no li agraden massa, però bueno, que, que, que li demanen fer. Eh, el que passa és que, de colp, eh, l'acomiaden de la seva feina. I el mateix dia que la comien, fan, eh, ella rep una cridada telefònica eh, que li trastoca tota la vida perquè eh, té a veure amb, de cop i de repent, pues, apareix un pare que ha estat uh, desaparegut durant molts anys i a partir d'ahir se desenvolupa tota la trama que no us vull contar mm. més perquè no. a més és una novel·la que, que segueix molt ràpid és molt, però és molt original té una narrativa molt original m'ha mm. molt... agradat moltíssim la veritat i, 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 per tant la, per això la recomanem ja que comprovar la temporada d'avispes de d'Elisa de Ferrer eh, més propostes? Seguim? Una altra proposta seria Antes de los años terribles de Víctor del Árbol. Mm -hmm. mm? el, eh, el lector de Víctor del Árbol sap que les seues novel·les mm, arriben a l'ànima. I, i sí. això passa en aquesta novel·la també. El protagonista viu a Barcelona eh, regent un, un, un negoci de bicicletes i té una parella estable i en qüestió d'uns mesos serà pare. Mm? Mm. Hasta ahí... Eh, el principi. Tot normal. tot normal. Ell rep un dia, rep la visita d'una de persona del seu passat i del seu país, perquè ell és d'Uganda. I el convida a tornar al seu país, del que ell va fugir eh, perquè bueno, ell i el seu germà es van convertir en eh, xiquets soldats mm -hmm. i que ell pensava que no tornaria mai més. Bueno, pues el, eh, el conviden a un encontre per, eh, per la conciliació històrica al seu país, val? aparentment també. Ell dubta molt si acceptar aquesta proposta o no perquè sap que tal vegada aquest passat que creia no tornar a viure sap que tal vegada pues, que tornarà al present i, evidentment, amb tota la força en la que ell va tratar de, desa de fer-lo desaparèixer. I, efectivament, sí. així, així és. És una novel·la meravellosa, a la vegada que terrible, però crec que necessària, la veritat, la mm -hmm. seua lectura. Això diu, un viatge al corazon de les tiniebles, suggerent, Sugerent, suggerent, suggerent. Antes de los años eh, terribles, de Víctor del Árbol. Seguim, si el sembla, en aquest recorregut sí. eh, per a, si a Ambra Llibre? Uh -huh. Continuem... Eh eh, la següent proposta seria la primera novel·la de Manuel Javois. Manuel Javois, eh, ell és periodista, ell ha escrit vario, eh, té diversos assaigs, però és la primera novel·la que escriu. Mm, és una novel·la... Mm, els adjectius que... que M'ha costat molt utilitzar adjectius, per tant, no vaig a fer-ho, però mm, és bueno, n'hi ha diversos protagonistes, però el els prota dos protagonistes principals eh, anem a viure, són dos xiquets, d'uns deu anys, no te ho diu exactament, eh, te conta el seu dia a dia, en classe, en un entorn, en un barri, amb una... Amb una un barri d'extraradi, de podríem entendre, no, no ho especifica molt bé, val? Mm, un barri obrer, eh, anys 80, i al mateix temps que ens va descobrint el context socioeconòmic i i cultural de de la novella, ens va contar també la història de descobriment entre els dos, la relació que mantenen aquests dos protagonistes, que no és exactament mmm ells consideren si és amistat o és algo més o no se sa, o ells no saben ben bé com identificar. No saben estar a la línia. Sí, mm. però ha, ens ha agradat moltíssim claro. i, no. i bueno, no, no ho dic jo sols, ho diuen també molt la crítica. I la idea és que és una novel·la que crec que, que mm. paga la pena dedicar-li un, un, unes horetes per ah. Uh, llegir-la. Mala herba. És una de les propostes eh, que ens fas eh, també, Maria. Eh, per així tenim eh, sí. Feliz, final. Feliz Final d'Isaac Rosam. Aquesta eh, novel·la, el que ens conta, consta, el que es conta és eh, la, el final d'una relació, la, el trencament d'una relació amorosa de parella, però des del final fins al principi, és a dir, ens mm. conta des del, moment, des del punt 100 cap al punt 0 de, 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 que es coneixen els dos membres. N'hi ha dos narradors en la novel·la, ell i ella, i eh, l'autor, Isaac Rosa, és capaç de fer sentir al lector, perquè la novel·la comença molt convulsa, amb intentant, cada un dels dos narradors o dels dos mm, components de la parella, em, a veure quina part de, culpa, de culpabilitat té, té cadascú en el seu trencament, no? en la seva ruptura, i com a poc a poc, tota tot aquesta maranya, tota aquesta... Eh, Bo, embolic, emocional, poquet a poquet es va desenvolupant, es va desfent i aconsegueixes certa tranquil·litat tant en sí, la narració, però el lector també ho aconsegueix. Vull uh -huh. dir, sí, sí, m'ha agradat moltíssim, és una de les novel·les que de la, que és la, de les millors que s'han escrit este, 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 durant aquest any 2019. Uh -huh la veritat és que allò clau és que el lector o lectora estiga identificada i és clave dins de, de la història com si fora un, un protagonista més de, de la novel·la. Seguim, perquè crec que anem a entrar al raconet, en aquest cas, dels de més, eh, els més joves de, de casa, eh, perquè els més menuts, important, també han de llegir, eh, i així tenim també un fum d'històries, de, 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 de viatges que poden fer eh, pàgina rere pàgina. I en este raconet ja hem parlat en, en, alguna, en un dels últims magazins, així si mateix on estem ara, hem parlat d'aquesta meravella sí. de Cotonet. Sí, sí, sí. Eh, Cotonet és un, un àlbum il·lustrat preciós, Cotonet i, i les cinc carlotes d'Irene Verdú i l'autora és Irene Verdú i les il·lustracions de Daniel García. Eh, la veritat és que és un àlbum il·lustrat és molt bonic i a més a més té, eh, té la seua, el seu missatge, bueno, ja ho vareu parlar. Compartir. Efectivament, treballa molt ben bé el valor de compartir, sí. que avui en dia pues, de vegades no està tan... Uh... A... Cadascú anem a la nostra. Anem a la nostra i no tenim molt en compte a l'altre per saber si... si... Bé, bueno, doncs pues això, per compartir. La idea és que Cotonet és un conillet molt, molt simpàtic, i molt bonic, que a més a més és bo, perquè quan fa el que fa, no vull contar-vos el que fa, però quan fa el que fa, el seu, la seva reacció, pues, eh, lògicament, és com bona ara m'ha dit bona persona, però com bon conill, <laughs> és ficar-se a plorar perquè pensa que efectivament ha fet alguna cosa mal i no hauria haver fet ah. el que ha fet. I la veritat és que és un, és un àlbum preciós que, que no podia deixar de recomanar. Recomanem, per tant, Cotonet i les cinc carrotes d'Irene Verdú amb il·lustracions de Daniel García Moragues, sobretot aquest missatge de compartir eh, que tan, eh, pues tan bo és recordar de tant, en, de, tant de tant, en tant eh, i d'aquest raconet podem extraure sí, sí. altres... Ja t'he dit que és difícil, però t'he dit que ser uns quants títols eh, perquè no tenim temps per a, per a, tants i podem parlar ara de... L'altra recomanació que fem d'aquesta aquest, secció és Som aquí, d'Oliver Jeffers. Sí. Este és l'últim àlbum il·lustrat que té aquest autor, que té molts àlbums no, il·lustrats. Podem, podem obrir? sí, obrir? clar, sí. Ah, Ho aguantes sí. i si jo vaig... Uh... Tu ah. obris o jo aguanté perfecte. Tu aguantes i jo vas passant uh -huh. comentant. És un uh, és un àlbum que és, és especial perquè l'autor, eh la idea de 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 fer aquest àlbum va sorgir perquè va ser Pare i al poquet uh -huh. els dies de ser Pare va pensar: "Com li explicaria jo al meu fill on estem? En qui estem?" Uh -huh. i uh -huh a on compartim i, que és i, i, i amb altres espècies i a qui compartim el nostre dia a dia. I és un àlbum que m'agrada molt perquè tu pots dosificar molt bé la informació, és a dir, és un àlbum que a lo millor per als més menudets eh, no cal donar tanta informació, però tu la vas dosificant, vull dir, serveix per als, des dels més menudets fins als, als més grans, perquè com pots veure parla de diferents espècies, de diferents eh, persones, i eh i explicar també molts conceptes que depèn eh, evidentment quan són molt menudets no se treballen, però per això te dic que és preciós perquè crec que és un llibre que se pot allargar eh molt en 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 la vida i en i en la, o sigui, en la vida d'un xiquet sí. des dels 3 anys per exemple fins als 10. Mm. Eh, Maria, es que demora cinc minuts. A veure si en 5 minuts podem uh, pues, vale. aconsellar a la gent el màxim títol d'obres eh, possibles, eh, perquè així també podem parlar, eh, Maria. Sí, mira, estos són els més menuts. Que no? Mira'm als ulls. Este és es el darrer llibre de Carme Morera i de Tona Català, que és la continuació d'un primer llibre que mm. és a de... mi, que em, a mi que passa. Mm? La idea sorgís d'una... Carme Morera i Dona Català tenen un blog i del blog han, pegat, han fet un vot a, a publicar. I la veritat és que és la història, la narradora és Carme, que en realitat en, el, en, en, les, en els llibres apareix com bonita. Mm. I ella ens va, contar, ens va contant el seu dia a dia, en el primer llibre, en, en eh, la primera escola a la que, a la que està, i amb, i amb totes les seues cosetes que li passen el seu dia a dia, eh, també ha estat eh, durant un temps en el, eh, hospitalitzada i també ens conta com, com ha sigut se tracte allí, com, sí. com ho ha passat. I després, en el següent, en el segon que és, és aquest, ahir ja ens conta eh, que s'ha fet més major, que ha canviat d'amics, que ja va a tristitud. institut, però sobretot al final, i l'objectiu d'aquests llibre és, eh, ella fa una reivindicació i és que li agradaria que cada vegada que parlen a algú, perquè algú sí que ho fa, però la gran majoria no ho fa, i és que la miren als ulls, que ja és igual que la resta. Sí, efectivament ens quedem també en aquest títol, mira amb els ulls. I ara anem a fer un recorregut, un poc, que eh, si el nostre company eh, Paco no el maregem no el maregem massa, anem per així, Maria, perquè eh, la veritat és que el que deia, la, allò ideal és el que aconsellem és eh, que vinguin així eh, i que passegen entre els diferents títols, perquè sí, crec que anem a parlar de sempre han parlat sí. per nosaltres, no? Efectivament. Ahí tens. Este és es l'últim, el, el, darrer llibre de Nahat el Hatsmi, que és una autora d'origen marroquí, marroquina, ella és marroquina, però eh, es considera catalana perquè pues, a vegades 8 o 10 anys viu a, en la seva família vivia a Vic i, i bueno, pues ella és, mm, ja és, és, una allà. catalana més. I és un, un llibre que parla de feminisme, parla de masclisme, par, parla de religió, parla de, de feminisme i islam, vull dir, mm. fa, és una reflexió amb molta profunditat de, del tema, no és un pamflet, és sí. són unes reflexions molt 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 treballades i molt viscudes en primera persona mm. i molt recomanable. Un anàlisi personal que pot donar més de, més de quatre lliçons i si llançar més de quatre missatges. I crec que ara continuem per així perquè anem a rematar, sí. eh, perquè així eh, parlem de poesia, parlem de prosa, parlem de compte infantil eh, i també hi ha referències del món musical, no? Sí, eh, una opció per a la gent que li agrada eh, la música podria ser aquest llibre que acaba d'eixir i és el Club de Lectura de David Bowie que ha publicat Blackie Books. Eh, farà cosa d'uns anys, es va publicar, es, sense, es, va fer una llista de eh, 100 llibres que eh, David Bowie eh, ha, ha, estat llegint al llarg de la seva vida o mm. de la seva... quan ha sigut ja adult, i que, a més, a banda de 100 llibres, suposa que va llegir molt més, però mm -hmm. estos són els que eh, li han eh, servit per a poder, s'ha nutrit d'aquestos per a mm. poder fer la seva música, i, bueno, la seva música i tot el que ha fet, perquè sabem que era un músic més... i, I, molt més sí. que músic, no? Els cent és, és com... que han canviat la vida del mite, no? Efectivament. Ah. És, eh, és com si pues, això, eh, algú te diguera, algú del teu envoltant, te diguera, mira, a mi m'han influït aquestes lectures i vull compartir-les amb tu. Pues això és el que fa en, lo que s'ha fet en aquest llibre. Mm. Perfecte. Eh, un plaer, Maria. Bueno, I que quede ben clar, dir a la gent, eh, que ara arriba el moment de comprar regals, eh, per als més menuts sobretot, i que millor que comprar, i també per als adults, eh, regalar un llibre. Comprar un llibre, regalar, però que si estan perduts eh, és fàcil, perquè venen així, amb llibres, i des d'ací vosaltres, eh, tu com a llibretera que eres, i les teues companyes, eh, sabeu dur-los, què busques? pues jo voldria alguna i es, es troba en seguida. Eh el que es, el, intentarem sempre eh aconsellar el que pensem que és el més adequat en funció de les eh dels criteris i de les no. de, de, de de les directrius que que ens diuen, no? Tant si venen a buscar coses per a ells com per a regalar a, sí. a la gent que vol. Aquesta campanya és molt bonica, la campanya de Nadal és molt bonica perquè la gent ve buscant eh regals i i llibres per a la gent que vol. Sí. perquè tu, normalment, aquí regales a la gent que vols. Mm. I és molt, és molta feina, però és de veres que és una feina molt bonica perquè ajudes a, a donar alegria, que al cap i a la fi és el, que, sí. que uno, el, el primer que sent quan, quan algú li dona un paquetet és això. Sí que m'agradaria remarcar que, efectivament, com tu has dit abans, queden moltes coses per dir, per sí. exemple, no hem fet recomanació de poesia, o no hem fet recomanació d'història, o no hem fet recomanació de viatges o de cuina, que també són llibres que, que, esta, que, que, que ens agrada molt regalar, la cuina és una uh -huh. de les coses que més se, se regala, uh -huh. i per exemple la poesia també, perquè eh, encara que la poesia diuen que, que té un nombre xicotet o reduït de lectors, cada vegada més està, sí. està ampliant-se en gent jove, que això és meravellós, però també en la gent més gran o més adulta. I afortunadament estem en un lloc on és eh, la poesia, bueno, tu vius perquè... Mm, eh, en un magasin eh, estan cada dos vegades, tu es sí. convides als poetes de, de, de la nostra comarca que, de la nostra comarca, a més a més som afortunadíssims perquè estan vull dir, sí. i, i, i en altres llocs això no passa es poden viure i palpar efectivament, efectivament. <laughs> bé, Maria Bravo, eh, com dius el resum Eh, a les persones que estimes, regala un llibre. Moltes gràcies i bones festes. Moltes gràcies i bones festes a tots. I tot. Posem el punt i final a nosaltres, a este magasí especial literatura, el llibre com un bon regal. Així tenen ja veu en, en, en ambra llibres, tenen per a triar, eh, hi ha diferents estils i gèneres literaris. Posem el punt i final a este test de magazine i si tenen ganes de més, ja saben, on trobar-nos? Així, en Telesafor.